important per la ciutat de Tarragona. Avui presentem uns pressupostos que realment faran efectiu el canvi que es va expressar en aquesta cambra amb la votació d'investidura i amb la qual vam començar el nostre recorregut com a nou govern de Tarragona. Són uns pressupostos que parteixen i són fruit d'una col·laboració molt satisfactòria amb el nostre soci de govern, amb Esquerra Republicana, i fruit també d'un projecte compartit que en molts casos creiem que és compartit també amb bona part de la nostra ciutadania. Són uns pressupostos dels quals ens sentim molt orgulloses, que realment marquen un canvi per la nostra ciutat, i són uns pressupostos que no només són de canvi, sinó que també aborden qüestions molt necessàries i que tots i totes coneixem. Volia agrair, en primer lloc, als grups polítics que ens han donat suport en aquests pressupostos. Volia donar les gràcies al grup de Junts per Tarragona pel seu suport en aquests pressupostos, necessari i important per nosaltres, però també per la ciutat. I també moltes gràcies al grup de la CUP, moltes gràcies pel vostre vot a favor, tot i que crític i tot el que s'ha dit, però moltes gràcies per l'esforç que sabem que ha suposat tota aquesta negociació i el vostre suport. També volem donar les gràcies a la resta de grups, a tots els grups que encara, alguns d'ells encara no han dit la seva posició final. Volem donar les gràcies per participar en la negociació, per participar també en aportacions i a tots els grups polítics, no només per les aportacions que s'hagin pogut donar en aquest marc de les negociacions dels pressupostos, sinó també per les aportacions constructives que ens trobem en molts casos als plens i que ens trobem també fora dels plens, en negociacions i en moments en què ens trobem de tu a tu i que es poden parlar de polítiques en les que sabem que en molts casos trobem consensos i que en molts casos trobem línies a seguir que són compartides per tot aquest plenari. I això em sembla que són punts que hem de treballar, que hem de seguir construint conjuntament i que hem de seguir treballant per la responsabilitat que tenim per la nostra ciutat. Deia que estem molt orgulloses d'aquests pressupostos, perquè no només són números, són projectes. I són projectes, com deia, necessaris. Són projectes que ens permetran construir una ciutat realment cuidadora, ens permetran construir una ciutat feminista i ens permetran construir una ciutat que sigui més accessible i que estigui realment més al costat de la gent, que sigui capaç de construir unes polítiques que siguin compartides i amb una metodologia participativa, de forma transversal. I tot això crec que és important posar en valor perquè estem parlant molt de números, però darrere de tots aquests números també hi ha projectes. De patrimoni estem parlant. Tarragona és una ciutat patrimoni de la humanitat des de l'any 2000. El patrimoni històric és part essencial de la nostra ciutat i com a tal, el compromís del govern local és mantenir aquest patrimoni en el millor estat de conservació possible. En aquest sentit hem passat dels 15.000 euros que teníem en conservació als 100.000, amb una pujada percentual exagerada en aquest sentit, que són 566% respecte als anteriors pressupostos, dels 15.000 als 100.000, i també això farà possible que disposem també de 195.000 euros de conservació en l'amfiteatre, també 40.000 en el Fortí Negre i en la muralla romana, i també per conservar el pretori. També estem, i ho sabeu, estem en conversacions amb la Generalitat amb l'objectiu, i així s'està plasmant, de corresponsabilitzar a altres administracions públiques amb el nostre important patrimoni que tenim aquí a la nostra ciutat. Pel que fa a habitatge, aquest govern ha entès des del principi, i és una cosa que ja portàvem en el nostre programa, la importància d'invertir en habitatge social i sobretot en el que fa l'habitatge de lloguer. Sabem que l'habitatge és un punt fonamental per lluitar contra l'exclusió social. És un punt fonamental on recolzar les nostres polítiques socials. És una qüestió en la que hem de basar bona part de les nostres polítiques i orientar-les reforçant totes aquestes partides i aquestes polítiques. Pel que fa a les polítiques de joventut, crec que és important també per la nostra població i volem materialitzar un nou espai jove a Ponent, concretament a Torreforta. I volem millorar i reformar els espais que hi ha amb els que ja comptem. I també en la seva accessibilitat, com en l'accessibilitat també d'altres equipaments públics, que em sembla que és una política transversal que haurem de dur a terme i en la que hi ha molt per fer, no ho farem en un any, però en la que començarem a treballar immediatament i ja hi estem treballant. També considerem que ser una ciutat cuidadora també
també implica i és necessari cuidar del nostre teixit associatiu. I és per això que considerem que el teixit associatiu és una riquesa i un bé a mantenir i a potenciar. I és en aquesta línia que hem augmentat les subvencions a entitats veïnals i entitats ciutadanes en un 25%. Creiem que és un augment que era necessari i en el que volem recolzar totes aquelles coses que no només les fan des de l'Ajuntament, sinó que la política també es fa des del carrer i també es fa des de les entitats. Ja s'ha dit, i crec que és un punt en el que tothom podem estar d'acord, i una necessitat, i que només serà possible amb l'aprovació d'aquests pressupostos, que és l'equiparació salarial de les persones treballadores de les llars d'infants. Estem parlant de ciutat cuidadora, i aquí tenim moltes persones que estan cuidant, que estan dedicant la seva jornada laboral a cuidar, i que actualment no estan reconegudes en el seu salari a tot allò que estan fent i que és tan important per a la nostra ciutat. També tenim en aquests pressupostos un altre projecte, un projecte que fa anys que es demana, un projecte llargament demandat i compartit per molta bona part de la nostra ciutadania, que és l'estudi de qualitat de l'aire. Crec que és important ressaltar aquest pas endavant que suposarà això. També parlant de projectes i de reptes que cal abordar, hem creat noves conselleries en qüestions que eren importants, qüestions que era important ja tenir una conselleria que portés aquest nom i que tirés endavant exclusivament aquelles qüestions. I estic parlant, per exemple, de feminismes i LGTBIQ. Una qüestió que surt pràcticament en cada ple, que surt en molts debats i que fins ara no tenia una conselleria específica. Tenim un repte per davant, un repte amb el qual volem posar-nos a l'altura de la resta de ciutats i tirar endavant polítiques que realment tinguin una transversalitat del gènere. I això costarà diners. I això costarà moltes polítiques i molt d'esforç. I és per això que hem augmentat molt el pressupost en quant a feminismes i LGTBIQ. I no l'hem augmentat només en la xifra en la que comentava la CUP, sinó que si considerem totes aquelles polítiques que estan dedicades a feminismes i LGTBIQ, veiem que hi ha un augment de 101.000 euros a 192.000 euros. És un augment important, és un augment que ens permetrà tirar endavant polítiques que són necessàries i que fins i tot són tan importants que hem de prevenir la violència de gènere, que és una qüestió que acaba fins i tot amb la vida de moltes persones arreu de tots els territoris. També és important ressaltar que hem creat una nova regidoria de capacitats diverses, torno a dir una regidoria que no existia i que creiem que és molt important que existeixi perquè s'havia de donar valor, perquè tenim molta població, com a tot arreu, que té qüestions entorn a la discapacitat. Moltes famílies en els que el seu dia a dia és fonamental que hi hagi una ajuda, un acompanyament i que hi hagi una promoció de tot allò que necessiten per fer de la nostra ciutat una ciutat cuidadora però també acollidora i accessible per totes i tots. I és per això que hem creat la conselleria, però a més la dotem de recursos i augmentem aquests recursos que hi havia. També és important ressaltar els canvis en els centres cívics. Els centres cívics són una forma d'apropar-nos a la ciutadania. És una forma en què els equipaments de l'Ajuntament s'apropin. I això volem fer efectiu. I això només podria ser a través d'una millora de la inversió en aquests equipaments i una millora del seu personal. I és per això que en això també augmentem el pressupost. L'augmentem de 568.000 euros a 795.000 euros. És un augment que no només es notarà en la gestió i en la millora dels centres cívics, sinó que es notarà en tot el que és l'apropament a la nostra ciutadania i a les entitats. Creem la Conselleria de Benestar Animal i amb aquests pressupostos la dotem de pressupost. Abordem la qüestió de les colònies per gats. Moltes entitats ens ho estan demanant, ja estem reunint-nos amb elles, però necessitem dotar-nos de pressupost, d'un pressupost suficient per fer tot allò que ens reclamen i tot allò que també compartim que és necessari. També cal millorar les instal·lacions que ja tenim, de la protectora, del tram, ho millorem amb 77.000 euros. Projectes com la platja per gossos, que fa més d'una legislatura que s'està demanant i que ja hi havia compromís polític, però a més ara ho volem fer efectiu, volem tirar-lo endavant i ho dotem de pressupost també. I per això parlar de pressupostos i de projectes, sense aquests pressupostos, sense aquests números, tot això no es podrà fer. I ja per últim, serveis socials. Augmentem la inversió, però és que necessitem aquesta inversió per les polítiques de prevenció, per l'abordatge de noves problemàtiques, amb nous projectes sobre la soledat no desitjada de les persones grans.
I ens direu que hi falten moltes coses concretes, que hi falten molts projectes i moltes qüestions. I estarem d'acord. Nosaltres també tenim molts projectes que no hi han capigut, perquè són uns pressupostos limitats com qualsevol pressupost. Però encetem un camí en el que podem anar treballant, en el que podem anar incorporant coses. I això és una base des de la que treballar i és una direcció clara en la que volem treballar i que creiem que en el fons és molt compartida per molts altres grups. I per això volia acabar dirigint-me als grups que encara estaven dubtosos, aquells grups que encara no han anunciat en ferm la seva posició per avui, i us convido a participar del canvi. Sabem que no hi estareu d'acord en el 100%, sabem que hi ha coses que no hem pogut incorporar, però també creiem que no estem en desacord. Creiem que hi ha moltes coses que us agraden. També creiem que hi ha moltes coses en les que voldríeu participar. Fem-ho, participem-hi, col·laborem, i us convido a ser corresponsables d'aquest canvi. Us convido a ser corresponsables d'aquests pressupostos que són necessaris, torno a dir, que són necessaris per tirar endavant la nostra ciutat i que aborden qüestions que sense aquests pressupostos no podrem abordar. Fem història juntes, no ens quedem ningú enrere i endavant. Gràcies.